El juliol de l'any passat, els governs europeus van aprovar una sèrie d'inversions per fer front a la crisi econòmica i social que estem vivint. Necessitem inversió de diners públics. Però quines contraprestacions hi hauran? Com es distribuiran? Quin impacte tindran en l'economia real? De les notícies aparegudes als mitjans de comunicació i del Reial Decret publicat pel govern espanyol a finals d'any, tenim algunes certeses. Se'n derivaran reformes de pensions i reformes laborals. La petita i mitjana empresa tindrà difícil accés al crèdit fruit dels criteris establerts pel govern espanyol. I finalment, el Reial Decret flexibilitza les aliances público-privades i flexibilitza el control mediambiental de les inversions. D'aquestes certeses se'n deriven algunes preguntes. Tornaran a venir els homes de negre de la Troika com van fer l'any 2008 per retallar? Rescatarem a les grans empreses i a l'IBEX 35 com el 2008 vam rescatar a la banca? De tot això i de les propostes de l'esquerra anticapitalista i transformadora en parlarem amb l'Ivan Miró i amb l'Antoni Soy. Bé, doncs, com comentàvem abans, estem aquí per parlar amb l'Antoni Soy i l'Ivan Miró de la situació derivada de la crisi de la Covid i dels fons europeus, de les seves contraprestacions, però també de les alternatives i les propostes que tenim com a esquerra anticapitalista i transformadora i que volem posar sobre la taula. Començaríem, però, no? Jo crec que podem fer un breu anàlisi de quina és la situació econòmica a nivell mundial i en quin moment arriba la crisi actual. O sigui, Antoni, si podies dir alguna cosa. Sí, les previsions són de que costarà molt de sortir-ne. És a dir, les previsions més optimistes diuen que els països més avançats pot ser que et surtin cap a finals del 2022 i que els països menys avançats o amb més problemes, com pot ser l'estat espanyol, doncs no en sortiran segurament fins al 2024. No? En aquest context, les economies europees estan especialment afectades, en part important doncs, perquè per la mateixa estructura de la Unió Europea, pels tractats de la Unió Europea, pel tractat de Maastricht, perquè s'obliga als països a complir amb una sèrie d'obligacions, sobretot, per exemple, en la deute pública, o en el dèficit públic, que fa que aquests països doncs, hagin d'acabar fent austeritat. No? Que aparentment, semblava com si la Unió Europea hagués canviat d'estratègia i que hagués passat una estratègia del bastó, no? Que és el que van fer a Grècia. A Grècia van anar a saco a fer austeritat i a impedir-los doncs, fer el que ells volien fer, vull dir, a recuperar-se, a una política del que ell en deia el bastó i la pastanaga. No? La pastanaga seria els fons europeus, és a dir, ens donen els fons europeus perquè així, sobretot alguns països que estan una mica protestants com Itàlia, doncs no donen. Però aquest mateix deia, però cuidado, diu, perquè ens donen aquesta pastanaga, però no deixen d'amenaçar-nos. Abans ho parlàvem, no? Però mirant el Reial Decret comencem a detectar certes coses i alhora hem vist amenaces claríssimes, no? Del que són els fons, amb l'amenaça de més reformes, reforma de pensions, reformes laborals, no? Unes contraprestacions que com a mínim fan por en quins impactes tindran en la classe treballadora o en totes les treballadores que ja estan visquent ara una crisi molt, molt gran. Jo coincideixo en que els quatre genets amenaçadors dels fons europeus són els que comentava l'Antoni o has comentat tu abans. El primer és les contrapartides de l'austeritat, no? Les reformes laborals, les reformes de les pensions. Per què la Unió Europea no demana unes contrapartides exigint reformes fiscals perquè tributin el capital o tributin els rics, no?
polítiques fiscals redistributives. Això podria ser una contrapartida interessant, però no es fa, no? El segon és, efectivament, que es dirigeixi aquestes transferències econòmiques en l'àmbit de la digitalització i en l'àmbit del capitalisme verd, quan es podria reforçar la sanitat, per exemple. És a dir, a on destinem aquests recursos? Em sembla que és molt rellevant, no? De què es tracta? De fer més competitiu el capitalisme o de fer més sostenible i vivible la societat, no? És aquest, sí, el debat, no? El tercer gran genet amenaçador és qui gestionarà aquests fons. Vivim una recentralització política i econòmica des de l'estat espanyol. Tots coneixem les connivències que hi ha a Madrid entre els ministeris i les grans seus de les grans multinacionals, i per tant aquí ens trobem, doncs, que fa anys es parlava de la burgesia catalana, ara hauríem de parlar del capitalisme oligàrquic espanyol, que ha subsumit aquesta burgesia catalana, i per tant aquí també hi ha un altre debat, no? De si el govern espanyol és capaç de distribuir equitativament els recursos. I el quart genet amenaçador és com s'executaran, no? Els PERTEs, no? Aquesta concertació pública o privada que d'alguna forma institucionalitza, apuntala el gran capitalisme, Endesa, Telefònica, SEAT, i pot esdevenir un rescat del capitalisme privat amb diners públics. I els fons aquests estan destinats sobretot a dos temes, que és digitalització i economia verda. Aquí, això segurament, evidentment, és el més important per a unes economies ja molt desenvolupades, com poden ser les economies Alemanya o les economies nòrdiques, però en economies menys desenvolupades com la de l'estat espanyol o com la de Catalunya, potser també seria bo que es dediquessin aquests recursos a altres coses, no? Per posar exemples, les rodalies de Renfe, que estan fatal, no? El transport interurbà, la sanitat o l'educació, que ha patit retallades molt fortes. Bueno, jo crec que és un dels suposats aprenentatges, no?, que dèiem que teníem de la crisi del 2008 i que es corre el risc, no?, de que les estructures de l'Estat tornin a repetir, no?, en lloc de la banca amb l'IBEX 35 i amb les grans empreses, no?, que és mobilitzar grans quantitats de diners perquè vagin, no?, a unes poques mans que no acabin repercutint en el mig termini en millorar les condicions de vida de la gent, de les classes populars, no?, i que per tant no acabin pagant això. 2008 tenim, doncs, el gran rescat a la banca amb 60.000 milions d'euros a retornar, que mai van retornar, i ara tenim uns fons d'inversió europeus que seran repartits entre subvencions i crèdits a l'Estat. Jo crec que tu apuntaves algunes coses, a més, que queden recollides al Reial Decret que es va publicar al BOE a finals d'any i que aquesta setmana que ve, a més, s'ha d'aprovar al Congrés dels Diputats. Parlaves dels PERTEs, parlaves de qui els gestionarà, no?, i de la capacitat que tindrà o no tindrà la Generalitat, on ja s'ha anat apuntant que si la Unió Europea controlarà l'Estat, l'Estat controlarà les autonomies. Per tant, aquest és un dels altres elements, no? I després la necessitat que hi hagi projectes, no?, projectes des d'un altre lloc que no siguin les grans empreses, que hem vist també com s'han establert grans consultores, no?, per facilitar que les grans empreses tinguin accés a aquests fons, no? I per tant, quins són els criteris que es generen en el Reial Decret aquest que s'ha d'aprovar, que faciliten o no faciliten que existeixin projectes més enllà de les grans concertacions de les grans empreses, les típiques i tòpiques, no?, on Endesa pugui, no?, presentar un projecte de suposada transició ecològica quan, mentrestant, no?, està fent d'altres coses. Passa el mateix amb aquests fons, amb la voluntat de, per tant, de seguir prioritzant, no?, els interessos que es tenen des de l'Estat sense tenir en compte ni la necessitat absoluta, com deia l'Ivan, jo crec, que a Catalunya i la Generalitat ha de tenir el màxim de sobirania política i econòmica possible. El decret, per una banda, té un perill que ha apuntat l'Ivan, no?, que és el de la recentralització. És a dir, d'alguna manera, jo crec que és un decret que està fet des de l'Estat i perquè les coses es controlin i s'acabin decidint des de l'Estat, no? Jo crec que aquest és un primer problema que té el decret, no? L'altre és que, bueno, és un decret que intenta flexibilitzar al màxim tot, és a dir, les contractacions, els impactes ambientals no seran molt menys exigents que normalment, en fi, la possibilitat de fer convenis i consorcis entre empreses es faciliten molt,
etcètera, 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 no? Quan Hongria encara no estava a la Unió Europea, una vegada un economista hongarès, bueno, jo li vaig dir, home, estareu contents perquè ara us han fet l'autopista entre Viena i Budapest. Clar, els hi van fer abans que entressin a la Unió Europea, no? I em va dir, diu, no, no t'equivoquis. Diu, bueno, diu, estem contents perquè podem anar més ràpid a Viena. Diu, però no t'equivoquis. Diu, això no ha tingut cap repercussió sobre l'economia hongaresa. Diu, els que n'han sortit beneficiats són les grans consultores i les grans empreses austríaques i alemanyes, que són les que han fet els estudis i les que han fet les obres, no? Tal com està fet el decret i tal com està plantejades les coses, tinc la sensació que molt s'acabarà decidint a Madrid. Això significa que hem de renunciar a aquests diners europeus? Jo considero que són pocs aquests diners europeus encara pel que necessita l'economia i la transformació del nou model productiu. Per tant, crec que hi ha quatre línies importants a treballar, no? La primera és que haurem de sotmetre a un debat social com es distribueixen aquests fons i haurem d'impulsar mobilitzacions socials per contrarrestar les contrapartides laborals de les pensions. Aquest és un primer element que haurà d'haver mobilització social per mitigar o refrenar les contrapartides socials. No pot ser que amb diners públics s'assisteixi al capitalisme privat i el deute el paguem les classes populars. Això és la primera posició. La segona, cal la màxima sobirania econòmica i política per Catalunya per poder decidir com es redistribueixen aquests recursos. Aquest és un segon element que d'alguna forma està en joc. Si Catalunya no té sobirania política i econòmica, ja podem protestar que no podrem fer polítiques substantives respecte a aquesta qüestió. El tercer element esperançador, cal democratitzar les polítiques econòmiques a nivell intern a Catalunya, també, no? I per tant aquí és on s'encaixa tota la proposta que s'està fent des de l'economia social i solidària, els moviments socials, el municipalisme, d'un pacte nacional per una economia per la vida. Cal nous organismes a Catalunya que puguin permetre la relocalització de l'economia, la democratització i proposar quins sectors productius són estratègics des del punt de vista ecosocial, és a dir, des del punt de vista de la transició ecològica amb justícia social, que és el gran debat respecte al capitalisme verd, no? Per tant, aquí fa falta una gran aliança, una concertació entre el sector públic, el cooperativisme, les pimes, els autònoms, el sindicalisme, el municipalisme, per generar una planificació democràtica i participada de l'economia. Distribuir aquests fons europeus, i aquí l'aliança no ha de ser entre el capital privat i l'Estat, sinó una nova concertació pública o comunitària, cooperativa, on el lucre no estigui present, per mi és fonamental, i d'alguna forma es puguin fer projectes al servei de la societat i no al servei de l'interès privat. Per tant, nou model econòmic, economia plural transformadora, no? Sector públic, economia social solidària, economia local, autònoms, pimes, no? I tot això articulat d'una forma concertada i col·legiada, no? Planificada. Això és tota una reflexió que s'ha fet, no? Les cures, la sanitat, tot allò que reprodueix la vida, l'alimentació, l'habitatge en condicions, és a dir, hi ha uns elements que sí que hem sigut conscients. Per tant, penso que ara, a diferència del 2008, potser sí que tenim una visió estratègica de quina economia necessitem que estigui al servei de les persones i de la societat i no dels interessos privats, que la classe política i el govern català sols no se'n sortiran d'aquesta crisi. Per tant, cal incrementar al màxim el poder social i també cal obrir els espais on es fan polítiques econòmiques a Catalunya per introduir cada cop més agents, cada cop més sectors socials, sindicals, laborals, ecologistes, de l'economia feminista, l'economia social i solidària, etc. Perquè cal totes les capacitats col·lectives d'un país per fer front als reptes econòmics, socials i ambientals i sanitaris que tenim per davant. Per tant, la classe política no és autosuficient per afrontar aquests reptes i ha d'obrir a les polítiques econòmiques i s'ha de democratitzar les mateixes polítiques econòmiques a Catalunya. Perquè la Generalitat respongui a això i no reprodueixi els esquemes de distribució dels diners de l'Estat, que és la sensació que dona per la falta de criteris que existeix actualment, o l'opacitat amb la que la Generalitat està treballant en aquest tema, i que no reprodueixi les dinàmiques neoliberals de la Unió Europea, no? I per tant blindi de cara a una futura austeritat imposada de nou per la Troika en els propers anys.
Perquè jo crec que el problema és que la lògica comença a Europa, no? És a dir, Europa fa aquesta proposta, el Next Generation, la fa partint dels interessos dels països que dominen Europa, no? Malauradament, jo crec que no van massa per aquí, o alguns d'ells, com a mínim, no van massa per aquí. Doncs bé, crec que hem d'anar acabant, per tant, moltes gràcies i seguirem.